Web, com va? Avui farem unes bones panades. Bueno, ara que se tragui el temps de Pasqua, se solen fer rovioles, cocarrois i les panades. Au, anem a tallar la carn. Bueno, i aquí tenim el que posarem dins les panades. Bueno, aquí he agafat pollastre i aquí he agafat porc. Bueno, aquí ho tallaré un poc, un quadradet com això. I molta gent ho pot rellenar de lo que vulgui, perquè per exemple si és vegetarià, pues hi pot posar verdura. Bueno, ara ho tremparem. Primer de tot aquí tinc prebabó i li tirarem un poc. I ara hi tirarem un poc de sal, n'hi ha d'haver, però no mos hem de passar. Un poc d'oli, així. I ara tremparem això, que és xitxarós i ceba, que és ben igual que es trempar això, que és prebabó, perdoneu, i un poc de sal. Au i doncs, ara anirem a fer la pasta. Bueno, per fer la pasta jo aquí tinc farina, un tassó d'aigua, bastant de saïm i un tassó d'oli. Per començar posarem l'aigua dins un bol gros, l'oli i el saïm que l'hem estat de vora una estoneta, l'hem posat de vora calentor. No, és que no me baixa. És que no me baixa. Bueno, aquí tinc el meu ajudant en Borja i m'anirà tirant la farina. Així. I ara jo el que faré és pastar tots els ingredients que he ficat en la farina. Ell, a poc me'n va tirant de farina dins el bol. Bueno, aquí ja hem posat la pasta damunt la taula, perquè ja està un poc més feta. I us explicaré una cosa sobre les panades, que les panades no les va inventar un mallorquí, sinó van ser musulmans que les van inventar, perquè antes no hi havia ni geleres, ni conservadores, ni res. I pues, com que ara ve el temps de matar menys i això, perquè van més grassos i això, pues varen dir, pues farem les panades i així la carn de mos durarà un poc més de temps. Hem de precalentir el forn quan ja tenim la pasta més o menys així a 200 graus, més o menys. Com veus, la pasta ja està feta. Perquè si jo agafo així, no se m'aferra les mans. La ceba també. Tenim una invernadera molt grossa i feim cepes. No ho direm bones, que si no em trau roba. La panada la farem damunt aquest paper que és de forn i així és més bona de manejar i la podrem girar millor. He agafat un tros de pasta i li faré una bolla. Així. I començarem a fer les parets així. Estirant la pasta cap als costats. Les parets han de ser primes perquè si no hi ha massa pasta. Bueno, ara aquí en Borja mos farà la tapadora. Com podeu veure, la tapadora és el més important que de la panada, perquè si no els seus sucs sortirien, s'evaporarien i només quedaria can seca en xitxarós secs. Gràcies a la tapadora, els sucs se queden i estan jugosa dins la boca. Aquí perfecte. Miquel, per favor, procedeix a rellenar la panada. No la pots tapadora. Bueno, per rellenar la panada tenim xitxarós i ceba. El xitxarós
xitxarós i la ceba se posen a baix, perquè quan la carn tira el seu suc, els xitxarós agafen el gust. No t'hi cal la carn. No, I ara hi posaré un pot de pollastre. Així. I ara el mestre Borja la taparà. procedim a posar la tapa damunt la panada. Important, juntant ben juntats la tapadora i les parets. Perquè com vos he dit antes, si no, els sucs de la carn s'evaporaran. Que sí, Miquel? I que més bo que una bona panada és el seu suc. I calentesa, també. Ara ve el més important que diguéssim per tancar la panada. Hi ha molt de pessics diferents. Pot ser tant de veia, agafant els dos dits i pessigar, per algo sigui, pessics. Un pit tancada, simplement de posar damunt la llauna i quan totes estiguin fetes en el forn. Ara, aquest altre tipus de pessics, i com veus, com he explicat a Miquel antes, el paper sulfuritzat va molt bé per poder girar la panada. Si no li posàssim, se mos quedaria ferrat en terra i no podríem girar la panada. Algo a dir? No, que aquest paper va molt bé per fer això de les panades. Bueno, ara tu i jo podríem anar fent les panades, I tant. Au i doi. Fins ara. Fins ara. Com veus, ara posaré aquesta llauna dins el forn. Au, veniu. Ara el meu amic Borja m'obrirà el forn i li posarem. Jo crec que ja tenim bona pinta, Sí. I doncs, esperar 30-35 minuts fins que ja estiguin cuites. Fins les panades fetes i ara les traurem. Anem allà, vinga. A mi. Fan bona cara. Sí. Bueno, Borja, hem fet una bona feina. Jo crec que és boníssima. Sí. Ben que n'hem d'encetar una. Jo crec que sí, però diuen que la pasta calenta fa mal a la panxa. No ho sé. Jo. Bueno, i tu que no sabies qualque cosa. Jo m'han dit que la pasta calenta no és vera que fa mal a la panxa, simplement era que com que les malalts de la casa havien de fer menjar i esperaven a l'amo perquè els fills no menjassin antes de que arribés l'amo a fer feina, sempre deia la pasta calenta fa mal a la panxa. Així els nens no menjaven la pasta calenta i quan arribava l'amo tothom en menjava. Ei, doi, ho has vist? En sapa. No, jo crec que fa bona pinta lluita de fora. Sí. Boníssima aquesta. Boníssima. Au, idò. Au, doi. Bona feina. Au, doi. Adéu. Adéu.